Hola de nou. Continuant amb el mòdul 2 de protozous i elements contaminants de l'aigua i de productes vegetals, us presentem la lliçó 2.4 sobre el protozou contaminant Cryptosporidium spp i un dels paràsits humans més freqüents, reclassificat recentment a banda dels protozous, Blastocystis sp. En la primera part de la lliçó anem a estudiar a Cryptosporidium spp i la malaltia humana anomenada criptosporidiosi. Aquesta espècie, com les estudiades en la lliçó 2.3, és un coccidi i pertany al filum apicomplexa. Es tracta d'un coccidi intestinal, del mateix subordre que Cystoisospora i Ciclospora, però en una nova família, la família Cryptosporidae, que li dona característiques diferencials respecte als dos anteriors. Com acabem de comentar, la criptosporidiosi és una coccidiosi intestinal que necessita d'un únic hoste, per tant és un cicle monoxè, però en aquest cas el desenvolupament sencer del paràsit és intern, és a dir, les tres fases de reproducció fins a plegar a la forma oocist es donaran en l'intestí de l'hoste. Els oocists en femtes ja estan madurs i infestants. Estos oocists són esfèrics, mesuren entre 2 i 6 microns, amb una coberta gruixuda i resistents al clor. Contenen 4 esporozoïts nus sense esporocits al seu interior, una fórmula de 0x4. La criptosporidiosi és una malaltia que causa diarrea aquosa. Cryptosporidium parvum és l'espècie zoonòtica, mentre que Cryptosporidium hominis és l'espècie antroponòtica. I ambdues són les principals causes de la criptosporidiosi humana. Però a més, Cryptosporidium meliagridis, felis, canis, ubiquitum, cuniculus, viatorum i muris també poden infestar els humans per contaminació ambiental, aigua o aliments per part de les excretes dels animals. Com a paràsit contaminant, la seva transmissió és fecal-oral i l'aigua potable o recreativa contaminada amb oocist és la forma més comuna d'infestació humana. Per tant, es tracta d'una waterborne disease. Els brots de criptosporidiosi es relacionen amb piscines, parcs aquàtics i altres llocs de natació, sidra, suc i llet sense pasteuritzar, però també per el contacte amb animals, la cura de nens, campaments i manipulador d'aliments parasitats. Cryptosporidium spp pot afectar qualsevol individu i ser responsable d'una malaltia diarreica autolimitant. Però, en aquells amb el sistema immunitari debilitat, els símptomes poden ser severs i potencialment mortals. Es tracta d'un patogen oportunista. S'han donat casos, inclús, de parasitació extraintestinal, del tracte pulmonar o biliar. Es consideren grups d'alt risc els infants menors de 5 anys, però també els adults amb VIH-Sida, malalties immunitàries, hereditàries, càncer o trasplantaments. Per concloure el nostre estudi, ens queda parlar de la blastocistosi per Blastocystis sp. Blastocystis sp és un eucariota unicel·lular que colonitza l'intestí gros de l'ésser humà i una àmplia gamma d'animals. Presenta una elevada prevalença a nivell mundial i podria associar-se amb processos diarreics. A partir de les dades moleculars, s'ha classificat recentment com un protista del supergrup cromalveolata i dins del filum estramenopiles, al que pertanyen algues marrons, diatomecs, etc. A causa de la gran diversitat genètica dels aïllats humans i, a més, la baixa especificitat d'hoste, es designen com Blastocystis sp sense plegar a designar l'espècie. Dins de Blastocystis sp es pot realitzar la tipificació genètica dels subtipus o STs. Entre els STs aïllats d'humans, els 4 més freqüents són ST1, ST2, ST3, ST4. Altres STs ocorren esporàdicament i poden estar relacionats amb la transmissió zoonòtica. En aquesta figura de Amaya i col·laboradors del 2016,
es representen els subtipus de blastocistis descrits fins a aquesta data i les rutes de transmissió descrites per a cada ST. Podem observar com els subtipus 1, 2, 4, 5, 6, 7 i 8 es consideren zoonòtics per als humans, mentre que des del 12 fins al 17 semblen ser propis d'animals. El cicle de vida encara no es comprèn completament. S'han descrit múltiples formes de vida, es considera un organisme polimòrfic, però faltaria confirmar quines formes identificades en femta o en cultiu, si la forma cist, la vacuolar, la mitòtica, la granular o la ameboide, són les infectants. La transmissió es considera fecal-oral. El cist és esfèric, d'entre 3 i 5 microns, amb diverses estructures nuclears i es postula com la forma infestant i de resistència del paràsit. Per tant, seria la contaminant d'aigua i aliments. La segona forma d'interès és la forma vacuolar. És esfèrica, ovalada o elipsoidal. Mesura entre 5 i 40 microns i presenta un gran vacuol central envoltat per un halo de citoplasma amb els nuclis. Aquesta és la forma predominant en femtes humanes. Encara no s'ha confirmat que pugui actuar com a forma infestant. Si blastocistis SP pot causar malaltia gastrointestinal en humans, es segueix debatent i investigant, ja que es detecta en persones tant simptomàtiques com asimptomàtiques. Sí que es considera un patogen oportunista pel fet de resultar molt més freqüent en femtes diarreiques de persones immunodeprimides. Els símptomes gastrointestinals descrits en relació a la seva presència són diarrea acuosa, dolor abdominal, prúgia perianal, flatulència, distensió abdominal i llengua saborral. Així vos deixo unes cites bibliogràfiques i enllaços d'internet de lliure accés perquè completeu la vostra formació sobre aquesta lliçó. Moltes gràcies per la vostra atenció.